Finalment, hi haurà pacte d'esquerres a les franqueses de cara a les eleccions municipals del 26 de maig. Les franqueses Imagina, els Comuns i Esquerra Republicana aniran a la mateixa llista, segons han confirmat en un comunicat. Les tres formacions han explicat que l'acord ha estat validat per les assemblees de militants de les tres formacions i que aquest dissabte celebraran la primera assemblea conjunta, una sessió que servirà per escollir el cap de llista i part dels membres de la mateixa. Segons han destacat, els tres partits estan molt il·lusionats amb la candidatura i creuen que les franqueses es mereix una iniciativa d'esquerres inclusiva que transcendeixi els partits i que estigui en condicions de lluitar per accedir al govern municipal per fer realitat un projecte plural, assembleari i que construeixi aliances.